Bé, bona tarda a tothom. Bueno, a mi em toca ara presentar el Martí Boada. És una presentació que és totalment inútil perquè el coneix tothom. Per una altra banda, si tingués que dir els títols que té a les universitats, de l'aquest professor, els guardons que ha guanyat del Nelson Mandela i tot això, vull dir que estaríem tota la tarda parlant. Jo volia parlar una mica més, de fa molts anys que el conec, que ens uneix a una muntanya emblemàtica de Catalunya, que és el Montseny. Ell està a llevant, jo estic a ponent, però ja fa molts anys, quan estava ell a l'escola de Can Llionar, ja va començar la feina didàctica i de més. El que és bonic d'ell és que ha començat amb conèixer molt bé la natura del seu entorn, de la proximitat. I realment aquest cap de setmana he llegit el teu llibre, L'hivern al Montseny, que no sé com s'ho fa a l'hivern, que sembla que no hi hagi res als boscos, cada dia que surt veu uns arbres, veu unes plantes, veu uns ocells, veu uns mamífers, i si no, o insectes, i si no els veu, les femtes o les traces, diu per qui ha passat, el no sé què, i tal i qual, veu un niu. Bueno, i el que és bonic és que d'això, d'una natura molt propera, ha passat a ser ja una referència a nivell de tot el planeta mundial, de tots els temes del canvi climàtic i de la desaparició de boscos i la missió que fan i de més. Per això, a la seva opinió, estem molt contents que estiguin aquí, encaixa amb el tema de l'Agrofòrum que estem fent aquí a l'ICEA, que és fer un estudi molt pluridisciplinar de cap on va l'agricultura de Catalunya de cara al 2050. Hi haurà moltes mancances, hi ha el tema de l'aigua, el tema de l'energia, disponibilitats de terra, l'alimentació que ha de ser cada cop més sana i de més, i hi ha, evidentment, aquí, com la superfície és única, topen els boscos i l'agricultura. Per tant, ens és molt important la visió que ens donis de com veus tot això a nivell global de tot el món i com podem aquí a Catalunya tirar endavant. Pues, bueno, res més, ell parlarà, quan acabi hi haurà un col·loqui de tothom que li vulgui preguntar. Pues, benvingut. Moltes gràcies, Josep Maria Vives. En primer lloc, agrair al president, al vicepresident de l'ICEA, que m'hagi convidat. Mirarem, efectivament, que no us en penediu. La veritat és que faré una conferència banyada de modèstia, segur. És a dir, si algú ha vingut aquí a prendre punts sobre les grans estratègies fins a l'Agrofòrum, a 30 o 40 anys vista, en fi, pot marxar una mica decebut. La posició és de modèstia obligada. Això ho vaig aprendre fa molts anys del propi Margalef, del propi Oriol de Bolòs. No? Al llarg de la meva trajectòria, que ara li deia a la Codina, a la noia que fa la premsa, li deia, jo soc ja de la primera meitat del segle passat. Amb els anys, i que he voltat molt, la veritat és que he voltat molt. Ara, teòricament, ara hauria d'estar a l'Antàrtida. Treballo en un programa d'Antàrtida espanyol, no en tema de boscos, sinó en temes de canvi climàtic. I ve d'aquí que porto molts anys, i us deia que els savis que he conegut, que n'he conegut, però tant ha pogut ser un pastor del Pla de la Calma com el pastor del Buscàs, que firmava o signava amb el dit, com ha pogut ser, doncs, un gran acadèmic. I els savis que he conegut, i sàvies que n'he conegut, no molts, però n'he conegut, i que han sigut mestres meus, alguns d'ells, els identifiques per la modèstia. O sigui, la modèstia, recordo el mateix doctor Margalef, era un home que no utilitzava, per exemple, ni els tecnicismes. Podia dir, això és fofo. El doctor Bolòs, l'Oriol, que era com un nen gran, no? El Salvador Llobet, aquests grans mestres, el mateix Jordi Peix, que ens ha deixat, ell i el seu germà aquí entre nosaltres, no? Aquests grans mestres que, sobretot aquesta cosa de la humilitat, els identifiques per l'humilitat, No creu que tinc un sentit de l'humor horrorós,
i que no hi renuncio. En un savi l'identificareu per la modèstia, com en un gaig l'identificareu pel carpó blanc. En un savi no l'identificareu pel carpó blanc, sinó per la modèstia. I això ho dic perquè, per contextualitzar la meva ponència, la meva breu xerrada. Hi ha una part de la meva biografia, en efecte, que fins i tot m'he de moderar perquè el narcisisme a vegades també em fa males jugades. No? O sigui, efectivament, l'any 95 Nelson Mandela em va entregar el Premi Mundial de Medi Ambient i això em va canviar la vida. És a dir, això si fos un futbol, o si fos un cinema, o si fos un cantant de rock, mare Déu senyor. No. Però va ser una cosa que em va canviar la vida, perquè era un naturalista de flors i violes i romaní, mirant els ocells, el vent d'on venia, aquesta exaltació de la natura, no? Aquesta cosa una mica decimonònica, la natura bona, els humans necessàriament dolents. No? I, de fet, acadèmicament no era res. Tenia un coneixement del medi que l'havia ordenat aplicant mètodes científics, sí, oi tant que sí, però sobretot l'havia après, la meva manera d'acostar-me a la natura, ho havia après del meu entorn familiar. Vinc d'una família d'arbúcies. El meu avi era carboner cerdà. Algú dirà, aquest home ens ve aquí explicant la seva vida, això sembla 10 minuts, això. El meu avi era carboner cerdà. Els ramaders cerdans, els camperols cerdans, a l'hivern feien una migració obligada i baixaven cap a la Catalunya del Sud i carbonejaven. Eren carboners. Hi havia com dues migracions carboneres. Una del sud que venia de Rasquera, d'aquestes terres del voltant de les Terres de l'Ebre, la Ribera d'Ebre, Baix Ebre, etcètera, etcètera. I els cerdans, no estrictament, que baixaven a fer campanya. I el meu avi doncs, era carboner. I una part molt important del meu coneixement del medi va començar doncs, en un entorn... O sigui, la meva ecologia va començar... Va començar amb la destral. El meu pare feia desembosc i, per tant, els meus primers aprenentatges, les primeres identificacions del món forestal em va venir per aquesta banda. Que llavors he entès, perquè treballo molt, molt, molt a Llatinoamèrica i molt especialment a Mèxic. I treballem des d'una perspectiva d'una ecologia que aquí és escassa, que està fonamentada amb una base científica no rellevant, les bases de l'ecologia, esclar que sí, però que l'ha reformulat alguns autors, com sobretot un autor que es diu Víctor Toledo, que ha fet estades. Em sentiu bé? Em sentiu bé? Se sent bé? Sí? No és cap meravella vocalitzant, però això no ho arreglarem aquest vespre. Però em se sent bé per allà darrere? Doncs ell formula, i això ho apliquem, el que en diuen el diàlogo de saberes. És a dir, quan anem a treballar un territori, els acadèmics, des de posicions acadèmiques notòriament progressistes, però incorporem el coneixement dels camperols, de les dones, dels indígenes. Ho incorporem en el mètode. És a dir, quan pentinem un territori, perquè ens trobem en coses tan increïbles com, per exemple, a Bolívia, una petita tesi de grau que vaig estar en el tribunal. Sabeu quantes espècies vegetals coneix una dona, ximan, que signen amb el dit? Els ximans no s'han ni escolaritzat, molts d'ells. I ells, els homes, no podien optar ni una plaça de jardiner municipal, perquè no tenen cap títol. Sabeu quantes plantes coneix perfectament, de mitjana, una dona ximana? 470 plantes. 470 plantes. Evidentment no li demaneu pels estams i pels pistils, però les coneix no com a curiositats cultes. Si això és un ranunclus, no sé què, és una marantus, no sé, no. Per una qüestió existencial, el coneixement del medi els és indispensable per curar, per alimentar, per temes fins i tot de fetichisme, de religió, de cosmovisió. Per tant, el coneixement de l'entorn no és un exercici estrictament de culte, o no és un exercici televisiu del National Geographic que ens mostren aquestes flores exuberants i que ens fan oblidar el nostre entorn immediat. Això ens porta a l'amazonisme, una exaltació de l'Amazonia i un menysteniment del nostre entorn immediat.
un menysteniment del nostre entorn immediat. Però no us espanteu, organitzadors, que he vingut a parlar de boscos, eh? Quan m'agafa aquesta vena una mica d'episcopal, de bisbe verd, ja mateix tremolo. Hem de parlar d'agricultura, boscos, on som i cap on anem. I començaríem dient que, com amb tot, si fa 10 anys o 15 no sabíem què era l'internet, l'internet que diu la gent de pagès, que no sabíem què és el Sant Google aquest que tothom està penjat amb el Google, això ho veiem amb els nois i noies a la universitat, estàs donant la classe, i no faig cap crítica, estàs fent la classe i de cop un estudiant diu això que acabes de dir, no és pas així, perquè clar, van amb l'eina i van constantment revisant que això està bé, però clar, és una situació completament nova. Fa 10-15 anys, això Guidens ens diu que el fenomen aquest digital i aquest fenomen informàtic, cibernètic, serà segurament la gran revolució de la història de la humanitat. Ha anat canviant tant. Doncs de la mateixa manera que fa 10 anys no sabíem que era un mòbil, no sabíem que era un iPod, no sabíem que era un telèfon mòbil o que era la internet o tot això que ara ens és indispensable, les idees, els coneixements també van evolucionant. Quan algú està instal·lat en una cosa que va llegir fa 15 anys, una tesi que es va llegir o una cosa que va llegir a Quercus o Integral fa 20 anys, ja entra en un procés d'envelliment, diguem-ne. És a dir, però esclar, aquesta dinàmica d'aprenentatge, Margalef ho havia dit com una acceleració dels processos, és a dir, en aquests moments hi ha una acceleració, hi ha un procés d'envelliment de tot, de les idees, dels coneixements, que és tan ràpida, que la capacitat reactiva i d'aprenentatge és realment costosa, diguem-ne, no? I Margalef deia que el coneixement, al principi seria una persona ben informada, sempre a l'hora d'analitzar, de diagnosticar, sempre multiplicarà, però mal informada com a mínim dividirà. Aquest principi de coneixement que és molt important. Per què us ho dic això? Perquè el concepte de paisatge, el concepte de bosc, això ha anat canviant enormement. Fins i tot s'ha definit aquest moment, que és un moment que tampoc no és la conferència que em toca, aquest moment de forta crisi ambiental, s'ha produït un fenomen de babelisme, de torre de Babel. Hi ha, per exemple, el concepte de desenvolupament sostenible o de sostenibilitat, que és un dels conceptes nous que es van encunyar l'any 83, té més de 130 definicions a la Biblioteca del Congrés dels Estats Units. Torre de Babel, no lingüística, sinó conceptual. Per això alguns autors, com Friedhof Capra, parlen de la necessitat d'establir consensos semàntics fins i tot en els exercicis de formació i de comunicació. Què diem quan diem ecologia, quan diem ecosistema, quan diem sostenibilitat? Quan diem bosc, quan diem paisatge. El paisatge del segle XXI, tot i que pot ser objecte d'un debat després, evidentment, i més des d'aquesta posició, reitero, allunyada del que per mi és un problema de la ciència, que és el verdaderisme, el paisatge avui, a dia d'avui, seria la resultant de la següent equació. El que tenim davant constantment, sigui on estem ara, la sala Puig i Cadafalch, Prat de la Riba, dispenseu, sí. O si sortim al carrer, o si sortim a Collserola, o si anem al Pirineu, o si anem als Alps, el que tenim davant sempre és la resultant d'unes forces inductores de caràcter biofísic, creuades per unes forces inductores de caràcter socioeconòmic. I el que tenim davant és la resultant d'aquesta equació. Aquesta visió clàssica de la natura per un costat i la societat per un altre està en qüestió. Aquest separatisme està en qüestió. I sempre ens trobem davant un híbrid en intensitats diferents. Sempre en intensitats diferents. El bosc, en principi, he vingut a fer una classe d'evolució històrica dels boscos, però el bosc, en principi, com a paisatge, com a sistema, en principi, i em centraré molt en els nostres boscos i a Catalunya, seria, a veure si em sortirà bé, l'expressió de maduresa, de climacitat d'un paisatge.
Qualsevol paisatge, excepte alguns paisatges, ara ens situem a Catalunya, qualsevol paisatge, exceptuant zones molt criòfiles de neu d'alta muntanya, aquestes zones dels gespets alpins, o llocs molt de litoral, molt salinitzats, o molt sorrencs, o molt verticals, estructures molt del terciari i del secundari, si deixem que només actuïn les forces inductores de caràcter biofísic, acaba donant sempre bosc. La climacitat dona bosc. Tot el que és no bosc en el nostre territori, tot el que hem desmuntat, que el terme és el desmunt, ha estat per una raó, diguem-ne, humana, jo no dic ni tan sols antròpica. Tot allò que veiem són... Perquè els humans, a partir de la paulatina revolució neolítica, en el moment que ens aturem, que deixem de ser caçadors i recol·lectors, anem desmuntant la climacitat. No sé si m'explico. M'explico bé, sí? Anem desmuntant. Anem desmuntant. És el desmunt. És l'artigueig. És l'artigueig. Quan parlem d'artiga de l'in, la toponímia, és l'artigueig. Anem desmuntant. És a dir, el moment que ens sedentaritzem... I no ho fem per deforestar. Perquè les formes de producció primària no satisfan les demandes dels grups humans. Llavors intensifiquem les formes de producció i ens inventem l'agricultura. Per tant, l'agricultura i la forestalitat no són antagònics. És a dir, quan el pagès, quan la família pagesa en el rere país ens abandona o la pressió ramadera se'n va, immediatament per resiliència i per successió poden tardar, dependrà de la quantitat de propàgols i de la proximitat del bosc, tardar 10, 15, 20 anys, i allò que durant segles o no tant segles havia sigut fornidor de cereals o fornidor del tipus de producció agrícola que fos, o de pastura, allò serà bosc. Allò serà bosc, això, ja ho sabeu, això. De tal manera que Catalunya, si deixéssim que només actuïn les forces inductores de caràcter biofísic, la natura per ella sola, les alzines ens baixarien pel carrer Balmes. I ahir va... pel carrer Balmes. I algú pot dir, bueno, això és molt millor, molta més biodiversitat, molt millor, doncs això en podem parlar. No està tan clar. La pèrdua de mosaïcitat, la pèrdua de l'activitat agrícola, primera celebració amortiguada d'aquest vespre, representa una disminució important de la biodiversitat. I la biodiversitat entesa no com un món de curiositats biològiques. La biodiversitat, a dia d'avui, en un context que no ho he dit, d'una crisi que no té precedents històrics, una crisi de model de relació amb el planeta, realment problemàtica, la biodiversitat no és un món de curiositats que li interessa al botànic, al zoòleg o a l'aficionat a l'ornitologia. La biodiversitat és el millor indicador de salut o no d'un territori, d'un paisatge. És com quan una persona té una disfunció o no es troba bé i va a veure el metge, el generalista, i li diu el primer que hem de fer és una analítica. Hem de veure com estàs de leucocits, com estàs d'hematies. Doncs la biodiversitat ens marca això. No som curiositats estrictament saber que hem recuperat la llúdria en un riu. Hem recuperat moltes més coses, ens diu. O que ens hagi retornat el ratbuf. La biodiversitat en aquests termes del segle XXI transcendeix l'interès merament de l'especialista o de l'expert. Aquí mateix teniu la portada, si us hi fixeu, a la portada hi ha tres arbres, Aquí veiem un suro, el coneixeu tothom, no? El coneixeu, el suro el suro és una expressió evolutiva de la mediterranitat. Si algú a mi em demana què és el mediterranisme morfològicament, què és el suro, això em donaria també per una altra conferència, ja no m'allargo més. I és un vegetal, és una fagàcia, és el Quercus uber, que històricament, ja en èpoques remotes, ja en època dels grecs i dels romans, ja se li havien trobat les virtuts que tenia. Aquest és un suro en el que se li ha llevat
se li ha tret el pelegrí i se li ha tret, aquí se li ha tret el suro, però tampoc no em vull extendre. Ho vaig citar en una conferència i vaig compartir amb el sotsdirector, que per cert no l'he saludat, tenim el sotsdirector general de biodiversitat aquí, el senyor Francesc Cano, que no t'havia dispensat. Que hi ha l'any 1601 un personatge interessant que va publicar uns diaris, que era Joly, que era l'arcabisbe de París i que era conseller del rei de França. En els seus diaris descriu la sorpresa que té que veu un arbre que no l'han de matar per... No m'agrada la idea d'explotar. L'explotació forestal, l'explotació agrícola, l'explotació ramadera... Replantegeu-vos-ho. Explotar és una explotació quan és abusiu. Però si és una activitat productiva, sostenible i que està fent a la seva mida, no és una explotació. No, és un terme dur, l'explotació obrera, l'explotació industrial. És un dret de cuixa massa fort, francès, és un dret de cuixa massa fort. Ho heu de replantejar. Doncs nosaltres parlem d'apropiació, de retirada de material. Aquí s'ha retirat aquest... I fins i tot és maco. És maco. Aquest vermell encès, que és molt natural, són uns pigments que al cap de pocs dies li desapareix, tot i que ara s'ha de fer un tractament antifúngic i antibacteri, i a vegades veurem suros que són de color verd o blavós en funció de les sals amb què s'han tractat. I aquí veiem Akoi Akoi. L'heu vist aquest arbre? El coneixeu? Clar que el coneixeu molts de vosaltres. És un arbre maco. Dostoyevski, els boscos blancs de la taigà. Que li queien els mitjons amb ell quan els veia, aquells boscos, els bedolls. Però clar, per què l'hi ha posat aquí? Per què l'hi ha posat aquí, aquest xicot? Per què l'hi ha posat? Fixeu-vos quins talls horitzontals que té. Quins talls horitzontals que té. Això és típic del bètula, del berrucosa o del pèndula. I ara... Clar, no us faré un examen, no us el faré, perquè no m'ho convidareu pas mai més, també, ja ho veig. Per què apareixen aquestes franges horitzontals, negres? Si hi ha algú de la sala, m'agradaria que estiguéssiu còmodes, com perquè efectivament estiguéssiu una mica com a casa, i em diguéssiu, doncs sí senyor, a algú li sona això? Molt bé, està... Acabes de provar i pots fotre el cap, tu. Exolia un estri importantíssim, que era la besulla de Bes. La besulla. Però no tan sols per veure. Fins i tot acceptava una cocció de sopa o dues. Per tant, no és una cocció... Això podríem dedicar setmanes a explicar-vos cada arbre el que representa, no tan sols botànicament. Ja podem dir que és un cosí germà del Corylus, i podem dir el seu cicle biològic i la seva ecologia. Però també, és a dir, per la gent del rere país, això, efectivament, era el seu corfac, que era la seva ferreteria, el propi sistema. Us n'he posat un exemple, un simple exemple. No insisteixo en el suro, perquè el suro, les bondats del suro, com un exemple de sostenibilitat en un sistema energètic nostre que si hi ha una cosa que té que és totalment insostenible, doncs fixeu-vos. Veiem, ens anem a la Cerdanya, ens anem a l'Aran, ens anem als Pallars, ens anem al Ripollès, ens anem a la Catalunya humida i trobem aquesta freixa tan eixerida, l'Excelsior, que és un arbre maco. I ens surt ramificat així. Tu ara hauries de callar una estona, sisplau, hauries de quedar... És una freixa... Clar, això botànicament és un desastre perquè té aquesta mena de gran mugró aquí. Que això és esmutxat, això. I veieu que, clar, una freixa, diguem-ne, normal, entre cometes, seria absolutament erecta, completament cilíndrica. I aquesta noia, si us hi fixeu, està ramificada. Pregunta, com és que ha sortit així aquesta noia? Pel bestiar, li podia engarrotada i feia una producció de biomassa foliar molt més gran. Era autosuficiència alimentària. I fins i tot és més lleig això que una freixa, diguem-ne, entre cometes, normal. Té una estètica.
Fins i tot des del punt de vista de la nidificació, aquestes formes necrosades, segur, segur que augmenten la taxa de nidificants en aquestes estructures. Cargolets, pàrids. Per tant, no sempre l'humà, no sempre l'humà és destructiu. I el nostre paisatge és sempre el resultant de botànica per un costat, però també sociologia per un altre. Estem al segle XXI, estem en un context que és molt important aquesta visió que creua sociologia en biologia. Simplifico molt, eh? Ah, mireu, hi vaig estar a la presentació d'aquest llibre, vaig tenir l'honor que ens van convidar a mi, i això no està organitzat, també hi havia el Francesc Carles, però que està organitzat això, que Francesc, que anem de bolos. Fixeu-vos, el bosc patrimoni col·lectiu i privat, per cert, prologat pel... va ser un homenatge al Jordi Peix, a la Fundació Bosch i Cardellac de Sabadell, el malaguanyat. El pròleg és seu, el pròleg és de... És a dir, això, Catalunya Republicana, any 31. Fixeu-vos aquí, el bosc, patrimoni col·lectiu i privat. I aquí, el disseny, aquest disseny que té 83 anys, el disseny que té 83 anys d'aquest disseny, tant de postmodernitat i tant arroba 22, escolteu, mireu quin disseny, 83 anys, quina meravella. Fixeu-vos tant mateix, el missatge: sense arbres no hi ha ni indústria ni treball, any 31. Sense arbres, un país que no té arbres, no hi ha ni indústria ni treball. Bueno, recordeu això, ara la idea és de no tocar. Se'ns ha situat el wilderness com ideal. El mite de la donzella verge ens ha tornat. Per fortuna, amb les donzelles ja no, ja, però el mite de la donzella verge. Polític forestal de la Generalitat Republicana del 31-38. Us el recomano, aquest llibre. Aquesta... El salt enrere que vam fer amb la involució franquista el 39. Això, és... això joves, per diueta, ho heu de saber, això. No és una nota històrica que surt a la signatura de Socials. El franquisme va esterilitzar fortament el país, molt. Del 31 al 38, no en política, es van crear les bases de la política forestal amb uns criteris avançadíssims. Es va organitzar el costumari català d'arbredes, es va organitzar els sistemes de gestió, es va organitzar tota una política subdirectorial. Preneu una nota. Preneu una nota. 83 anys. 83 anys. Però el discurs i la bellesa, perquè fixeu-vos bé, la imatge del suro com un exemple d'una apropiació no agressiva. La imatge d'una tallada mata rasa com un exemple del que no s'ha de fer. D'una tallada mata rasa. I en aquí l'industrialisme era un signe de progrés. Ara no he vingut aquí a fer una defensa de l'industrialisme, evidentment. Però en aquell moment, però tota aquesta idea de dinàmica, de... Altre tema. Catalunya és un país de boscos. Sense saber-ho, això s'hi ha d'afegir. Catalunya és un país de boscos sense saber-ho. Això no ho fan els austríacs, ni els suïssos, ni els finesos, ni els noruecs. Catalunya és un país de boscos sense saber. Però els boscos, el bosc, com us dic, no està quiet. Cada família pagesa que ens marxi del rere país, cada hectàrea o cada vessana que perdem, sobretot la Catalunya vella, al cap de 10-20 anys és bosc. I ho pot dir, no, escolta, magnífic. Climacitat, wilderness... Aquest és un tema que em mirarem de parlar-ne. Aquí, per cert, vaig molt a poc a poc, vaig molt a poc a poc, ja ho veig, vaig molt a poc, no sortirà pas el temps, ja ho veig. Catalunya també, sense patriotismes forestals o xovinismes forestals, és cert que, a més de ser un país de boscos sense saber-ho,
sense saber-ho, sense tenir l'autoestima. No sabem si els boscos és una virtut o és un problema. És un tema que no, que tampoc no el tancarem avui, eh? Però hi ha aquesta binaritat. Hi ha aquesta binaritat. Però sí que som singulars. Tenim una mostra en superfícies i intensitats diferents del, pràcticament dels principals ecosistemes forestals de l'Europa occidental. Eh? Un 5% de paisatge és borealpí, hauríem d'anar als Alps, hauríem d'anar d'Escandinàvia cap amunt, hi ha un 20% que és eurosiberià, que hauríem d'anar a Polònia, Eslovàquia, etc. I el 70-75% que és mediterrani. Això dona, ens dona un país variat, amb una gran diversitat. Fins i tot en el nombre d'arbres. Tenim més de 100 espècies d'arbres silvestres, no cultivats ni ornamentals, més de 100 espècies. En tota l'Europa occidental, fins als Urals, n'hi ha uns 120, uns 130. I fins al mar del Japó n'hi hauria uns 150. Per tant, tenim una fracció molt alta de les espècies, si considerem que l'espècie vegetal, i en aquest cas arbòria, ens dona informació fins i tot biogeogràfica i d'història evolutiva dels organismes vius del nostre país. Això que no ho he comentat. Ha anat pujant el bosc, ha anat pujant. En 30 anys aproximadament la superfície forestal ha augmentat quasi un 30%. En aquests moments estem en superfície forestal estem a més d'un 60% del país que és forestal. Ha anat pujant. Que ningú entengui, m'hauria explicat fatal, que invoqui cap situació passada com millor que l'actual. No apel·lo a la nostàlgia amb res. El que estic intentant és informar i sobretot intentar veure aquesta dinàmica històrica i actual dels boscos. Mireu els percentatges. Estem per damunt de la mitjana canadenca, estem per damunt de la mitjana dels Estats Units, estem per damunt de la mitjana espanyola, de la mitjana francesa i de la mitjana fins i tot de la Unió Europea. País de boscos sense saber-ho. País de boscos sense saber-ho. Ara algú dirà que aquest home ha vingut a fer política. A la Lliga som els campions. Avui ja hauríem de tabular amb la superfície, però el nombre total d'arbres és de 800 milions d'arbres. Permeteu-me una mica de sornegria. A Madrid, a veure com estan, estan a 80.000. Un puntet d'humor, un puntet d'ironia. Som, això que en diuen, la comunitat autònoma amb més arbres de tot l'estat espanyol. La sabien, aquesta? Segurament alguns deuen dir i quin rotllo ens està fotent el Martí Boada. Doncs sapigueu, treure pit amb això. Amb altres coses potser tenim molt més fotut, però treure pit. Les més abundants en nombre total, perquè no és el mateix en superfície, són aquests. L'alzina, el pi blanc. El pi blanc és el que ocupa més superfície junt amb el pi roig. El Pinus Lepens. I com li diem al pi blanc? Com li diem? Aquell xicotet tan eixerit d'allà. Blanc, li dieu? Això és molt barceloní, això. Sí, és veritat. Però comarques no li diem això. Com? Pibord. Qui ho ha dit? No, pibord. Pibord. Que és el pitjor que es pot dir. No un pi. Pibord li diem. Bord. L'arbre més important i més principal, bord. Una mania amb el pi blanc, que bueno, hi ha gent que quan el veu ja li fotia cop de destral. I un pi, no hi ha arbres bons i dolents. Un pi interessantíssim, en les primeres fases de colonització, després d'un incendi. Bé, no, és una altra conferència això, anem fent nota. No, Maria, clar, la pressa ens fa ser simplistes, no? Ah, aquesta també és bona. Mira això del Jordi Peix, pobret. Aquesta gràfica. Aquí veiem en verd la quantitat de sol arbrat i el sol agrícola, amb aquest groc una mica més... No sé si es veu.
Sí. Veieu el sòl agrícola i les pastures. O sigui, el sòl agrícola seria aquest groc fort, els matollars i pastures seria aquest més pàl·lid i el sòl arbrat seria aquest verd. Així, aquí estem a l'any 1000 i aquí estem al 2000. És a dir, hem baixat en superfície agrícola, en pastures, i la resposta, què és? Bosc. És que és una llei arquimèdica, és un principi de vasos comunicants. Per tant, no és una raresa que parlem d'agricultura i boscos, perquè hi ha una interacció contínua. Contínua, contínua, contínua. Per tant, tenim més boscos que mai. Que mai. I encara ara, per fortuna es va arreglant, però en els llibres de bàsica, de socials, no és estrany que es digui que un dels problemes més forts ambientals que té Catalunya és la pèrdua de boscos. I no es diu amb la voluntat d'enganyar, amb la desinformació que hi ha al respecte. Perquè a vegades des de la ciència o des de la divulgació funcionem carregats de tòpics, absolutament de tòpics. Ui, aquesta mare, diu, si aquesta no sé pas si dir-ho, això no sé pas si dir-ho. Cada any s'incorporen més de 30 milions d'arbres a Catalunya. 30, en l'estoc d'arbres. 30 milions, algú dirà, hòstia, però escolta, però 30 milions d'arbres cada any a l'estoc, dels quals la majoria fracassaran. Hi ha la deposició de les llavors i per pròpia competència amb els arbres mare i pare arribaran uns quants. Però en principi l'aportació és aquesta. Hi ha espècies que està en augment l'alzina. L'alzina en aquests moments ha augmentat més d'un 20%, l'alzinar. I el pi blanc pràcticament un 40%, és a dir, estan en expansió. Tant, aquesta està creixent horitzontalment i els arbres són més grossos. I els arbres són molt més grossos. Un tema també que a l'universitat no expliquem prou. Aquí, amb el moment de temperatura, amb l'augment de l'evapotranspiració, en zones on hi ha aquestes densitats tan grans que en alguns llocs superen el nombre de 100.000 arbres per hectàrea, en alguns llocs de Catalunya, en alguns llocs, Per exemple, al Montmell hi ha més de 100.000 arbres per hectàrea. Per tant, la demanda hídrica i la segrestació és molt més gran. Ara una petita pinzellada històrica. Això és una peguera. És un dels pocs que ens queda a Catalunya, us recomano, perquè està realment molt ben conservada. Està a la vall d'Olzinelles, en un lloc a peu de carretera que es veu magníficament bé. És un exemple, no faig una crònica històrica, perquè no era aquest l'objecte, però les pegueres, això és una peguera. Era un tipus d'activitat productiva en els boscos, no de pega de conífera, de pins, sinó de pega d'alzina i de roure mateix. Feien unes estrelletes petites, feien una cocció. De fet, el que es podia era una apareixia l'àcid acètic pirulignós, s'evaporaven els èsters, els acetats i l'àcid acètic i quedava la brea i quedava... I això era molt important, per exemple, per impermeabilitzar els vaixells. El domini catalano-aragonès, la període del Mugàver, per exemple, s'associa en aquesta disponibilitat d'aquest material. També era molt important pel transport de les botes, els bots de vi de pell, que era l'única manera que hi havia per transportar el vi sense que dormia còmode, doncs es impermeabilitzava. Les torxes, la brea de les torxes també era d'aquest material. Aquí res, us he tret això, que és el capitulari de Willis, que és una mena de tractat carolingi de dret germànic sobre boscos, que és la primera vegada que parlem, que trobem que es parla de conservar i d'organitzar la gestió forestal. Però també és interessant el criteri que s'aplica a l'hora de favorir algunes espècies en detriment d'altres. Per exemple, el ginebró era molt important, multisecularment, molt important, perquè els nostres rebesavis tenien uns problemes d'higiene tremendes. És a dir, el lleixiu no es descobreix, el detergent no es descobreix fins al segle XV. Per tant, l'esperança de vida, la higiene personal
i les pells i la poca roba que tenien estava carregada, eren autèntiques reserves biològiques de microorganismes. I, per exemple, el ginebró era molt important, durant segles ha sigut molt important, el ginebró estallat en petites estelles es posava al mig de la roba com a ara diríem, bactericida per eliminar els microorganismes. La pomera no era una fruita com és ara. La pomera era la gran farinàcia per excel·lència. La patata a Catalunya no es socialitza fins al 19, com a gran farinàcia, no? Llavors la pomera, la pomera és un té el paper, es menja fregida, es menja bullida, es fan pomades, té aquest paper. Per tant, hi ha una gestió i una orientació en el que és en el que són els arbres. Això és tampoc no he vingut a fer una defensa d'això, No he vingut a explicar des del meu punt de vista com jo he vist els boscos, com els he vist i com els hem estudiat i els hem analitzat. Això, per exemple, és una imatge preindustrial. És a dir, el bosc, jo això ho he vist. El meu pare, com us dic, feia desembosc. Jo això ho he vist al Montseny, al Montnegre. El bosc ple de gent treballant-hi. Ple de gent, això és desconegut. El bosc estava ple de gent treballant-hi. I just on hi havia més gent treballant-hi, és Selva, Garrotxa, Montseny, Guilleries, Ripollès, Solsonès, el Solsonès, etc. Curiosament, és on hi ha els boscos més ben conservats. En principi, dit molt a l'engròs. Aquí veiem, jo no, és que no ho veig, per exemple, això és el que consumien a les ciutats els fusters i els ebenistes, que eren els cadiratges. Ja hi havia un desbast, hi havia un treball preindustrial en el propi bosc. És a dir, a bosc no hi anaven els talladors estrictament, els picadors, sinó que hi havia una activitat. Aquests eren els que feien el cadiratge que ja es preparava a bosc. Amb el sistema de serra era amb el xerrac de doble mà, amb la pollina, I, per exemple, el cadiratge era universal, les mesures que es feien de brancada petita, brancada mitjana, brancada grossa. I això en deien dosos, quatres, vuits, sisos, dotzes. Llavors això anava a les ciutats i als pobles i es construïen les cadires, es construïen els embalatges. Per tant, aquesta era una activitat. Aquests senyors, aquests eren els... Això és un esteller, és un lloc on sobrava, l'esteller és on s'estallava, i aquests, per exemple, amb la destral grossa feien les jàsseres i les... Mireu això que teniu aquí dalt, això ho feien amb la destral grossa. Devastaven... Bé, i el nombre d'oficis en un bosc mediterrani és pràcticament de 20. Hi havia, fixeu-vos bé, tot això no estem parlant del segle XIX, estem parlant dels anys 50-60. Simplement us en dono notícia. Que ningú en tingui que estigui dient que això és bon i és dolent. Això amb la revolució industrial, amb l'arribada dels hidrocarburs, amb els polièsters... Això va canviar completament. El consum per càpita d'un ciutadà adult fins a l'arribada d'aquests hidrocarburs era de 5 tones de bosc per ciutadà adult al país. 5 tones any, en forma de carbó, carbonet, terregada, estella, no és el mateix llenya que carbó, ho sabeu, I no és el mateix llenya que fusta, tampoc. I la fusta. Per tant, 5 tones per càpita de bosc. I aquests són alguns dels oficis que no m'extenc. Els costalers i feixinaires, aquests feien les feixines i els costals per les bòbiles, pels forns de pa i per encendre el foc. Els buscarols que eren amb el doble xerrac, els sucaires que feien les soques de bruc, les rabasses, del qual se'n feien les pipes s'exportaven per tot el món. Les millors pipes, diguem-ne, dels intel·lectuals, dels pescadors, aquelles eren de soques mediterrànies i molt d'aquí de Catalunya, etc. Els quadrejadors, que són aquesta gent que quadrejava, que feien les vigues, els corbaires que feien les corbes per les rodes de carro, per les rodes de les caleses, els formaires que feien les formes per les sabates, pels esclops, els roders que feien els rodells, molt important de castanyer pel tot el comerç ultramarí
de nitrats de tot el que arribava d'ultramar, que ho envasaven en unes botes de castanyer que no es deterioraven en la salinitat marina, els carboners, els peladors, etc, etc. L'arribada dels hidrocarburs significa un canvi absolut de la fesomia dels nostres boscos. O sigui, aquest canvi energètic s'expressaria també paisatgísticament. Sí? I ara ho veurem. És a dir, mireu, aquest és l'avi, que és un traginador de combustible, carbonejant, i aquest és el net, que ja té la mateixa professió, reparteix combustible. La diferència és que això baixa del Pla de la Calma, al Montseny, i això ve d'Aràbia. Aquí, 5 tones de bosc per càpita, aquí 5 bombones de butà per càpita, any. I això s'expressa en el paisatge, s'expressa, aquest canvi energètic s'expressa en el paisatge. Ah, un altre avi, l'avi repartidor d'energia de feixines de Bruc i Costals, i el net repartidor de combustible, en aquest cas de butà. Però el procés per resiliència i per successió és aquest, és aquest. És a dir, dependrà de l'àrea on es troba. M'allargo, vaig molt a poc. Ja veig que hi ha algú que pesa figues per aquí. Mare Déu, vaig una mica lentot. Ens queden 5 minutets. Evidentment, aquesta família camperola en marxa, efectivament, el noi i la noia en el terciari, o és a dir, han anat efectivament atrets per aquesta societat urbana i industrial, i evidentment hi ha un procés d'uniformització paisatgística molt notòria. Però, a més, hi ha una deglució d'elements arquitectònics i culturals molt importants. La cultura forestal i camperola es veu afectada. No estic dient que hàgim d'aguantar artificialment un sistema, però hem de ser conscients que castells, esglésies, masos, cementiris, el bosc va avançant. Però fixeu-vos bé, aquesta és una diacronia que l'hem acabat de fer. Nosaltres fem anàlisi diacrònic, que és una metodologia bastant qualitativa, que és aquesta foto, aquesta d'aquí, és aquesta casa que hi ha dos nens. Això són els anys 40, i està la casa amb els conreus al voltant, no hi ha bosc, i aquests són els mateixos nens l'any passat. I mireu com està. El que aquí eren camps, mireu com està. Aquesta idea dinàmica, jo quasi bé, si aquesta idea l'aconsegueixo donar, que el paisatge no és una foto fixa, contràriament a la idea que és molt generalitzada. Aquest mas, el Massaners, els fills del Massaners, al cap de 50-60 anys, que van marxar, és tot. No és bosc aquí. Fixeu-vos que ells marxen, la mateixa casa ja és abandonada aquí, i aquí hi ha una pràctica que té poc a veure amb el bosc, però a vegades jo ho veig a la universitat, hi ha gent que no ho distingeix. Veieu que aquí hi ha un plançó que deu tenir 4 o 5 anys, que en aquest cas és del seu de Suga Menys Aizí, en l'Avet de Douglas. I aquí n'hi ha un altre. Doncs aquesta mateixa foto al cap de 50 anys. És dinàmic. Quan algú diu, això ho hem de parar, el pein, o no, o això s'ha... Ai, ai, ai. És dinàmic. Aquí ho teniu. Mireu aquí mateix, un bosc de Quercus petrea, que en els estudis preliminars per la declaració de Parc Natural del Montseny que es van fer, aquesta roureda de roure de fulla gran, el petrea, es va bueno, jo hi vaig participar en aquest, però en treballs posteriors, i ens va semblar que era un exemple de bosc intocat, climàcic. Una roureda que feia la transició entre el alzinar muntanyenc i fageda. I, escolta, de llibre. Però vam posar una tesi aquí, amb els ulls ben oberts, vam fer els inventaris, però vam veure
que hi havia parets seques, que hi havia una bassa. Això que per la botànica era un exemple de climacitat, de bosc no magrejat, feia 70-80 anys eren conreus. Ell va proposar com a reserva integral, com a exemple de bosc no tocat, de bosc no magrejat. I amb bona fe, i amb bona fe, però sobretot un desconeixement. Els estudis diacrònics ens estan marcant, com això és un tema també molt polèmic, això ho hem publicat a Global Change en Biology, això nosaltres, com sabeu, els acadèmics, tot això ho hem de poder demostrar. Hem vist com amb l'augment de temperatura i els canvis d'ús, la fageda va pujant i va desplaçant els boscos subalpins i el seu torn, el bosc mediterrani, va desplaçant el bosc eurosiberià. Però també hem vist com hi ha un canvi fenològic important en les bordades dels arbres. Les fulles dels arbres s'han avançat aproximadament 20 dies de mitjana en la brotada. Aquí hem vist els desplaçaments altitudinals, això sí, el Montseny ens interessa no per localisme, perquè és una muntanya que és una muntanya sentinella. És quasi com aquests gossets que portaven els miners escocesos, que els feien avançar perquè el grisú i el monòxid de carboni no els plantegés problemes. Doncs el Montseny té aquesta virtut, que és un sistema senyal, molt senyal. Bé, això són els treballs que hem fet, que no tinc temps d'això, la insularitat que l'alzina va sometent al faig, i aquí doncs hem pogut fer aquestes observacions. També volia fer una mica de comentari als focs, però m'ho saltaré. El que sí que és notori és veure després del foc com el paisatge ens mostra les entranyes. Veiem la quantitat de parets seques, la quantitat d'instal·lacions humanes, és a dir, que no fan res més que ratificar aquest ús històric, més afortunat o menys que hi ha hagut. El que hem vist, tampoc no tinc temps, hi ha hagut una pèrdua de biodiversitat en espècies d'espais oberts. L'augment de bosc, en principi, superficialment, no augmenta la biodiversitat, almenys linealment. Hem perdut espècies, no us penseu, rareses. Hem perdut la gualla, s'ha rarificat espècies com la gualla. La gualla, un ocell, una gallinàcia d'espais oberts, home, no dic que no en sentim alguna a la Cerdanya o a l'Urgell, però una espècie enormement comú en els prats, que no hi havia poeta que no l'exaltés, el blat segat, 7x8, 7x8. Han desaparegut quasi bé les aloses, les galèrides, els cruixidells. S'han rarificat els pardals dels masos. Hi ha canvis molt importants, molt. Però volia fer una mica de consideració respecte a la importància del primari en el tema de la prevenció dels focs, però està aquí. Això, de tota manera, si el voleu, aquest PowerPoint, si us ve de gust, està a disposició, el podeu gravar. Per tant, no tinc temps de... El paper del sector primari en la regulació de conques també volia fer una mica de reflexió. El sector primari i el seu paper a l'hora de fixar el carboni i el sector primari en les perspectives de futur, el turisme de natura i l'educació ambiental. Però el temps se m'ha tirat a sobre. Jo crec que és important parlar d'aquest sentiment social urbà que el mateix Chomsky denuncia, antipagès i antisector primari. És interessant saber que un ciutadà a l'àrea metropolitana té una petjada ecològica en aquests moments pràcticament està a les 6 hectàrees, és a dir, el manteniment de cada un de nosaltres vol dir la quantitat d'enciams, la quantitat de iogurt que ens mengem, vol dir una petjada de pràcticament unes 7 hectàrees, que això no es veu, és a dir, no ens veu. El consum per càpita a l'àrea metropolitana de quilocalories és de 30.000 hectàrees, és a dir, per tant, és un model que no és extrapolable ni és universalitzable. És a dir, aquest model nostre no podem esperar que el tercer món arribi a aquests nivells de consum nostre. Bé, una mica de reflexió. Hi ha un desconeixement. El sistema urbà
ens ha donat moltes avantatges, sens dubte, en la terciarització, en el coneixement, però ens ha fet molt, ens han alfabetitzat respecte a l'origen dels productes bàsics. I en aquests moments que parlem de sobirania alimentària, de slow food, de producció primària, hem de recuperar el coneixement i la importància estratègica del sector agrícola. Estratègicament és important. Hi ha una animadversió subjectiva cap al món rural, que es considera agressiu, un pastifador del medi, segrestador d'aigua. I la societat urbana expia els seus pecats ambientals amb una exaltació de la intocabilitat com a ideal. És el mite amazònic, la intocabilitat. Tornem al mite de la donzella verge, però en aquest cas... I el wilderness com a ideal reaccionari, els paisatges no tocats. Aquest és el... També tenia previst, el futur passa també per tenir en consideració les formes dels avenços de la química, perquè el bosc no és tan sols un tema forestal entès des de l'enginyeria forestal estrictament, no és un tema des de l'ecologia estricta, també hi ha una física, també hi ha una química, també hi ha una antropologia. I en aquest moment la nanociència està dient moltíssimes coses en la línia de la química verda, molt interessant i que hem d'estar molt atents. I la bioeconomia, aquestes economies circulars que ens han de portar compromesament a la societat a trobar alternatives a les formes energètiques i les formes d'apropiació que en aquests moments estan basades en recursos naturals no renovables. Això seria el model aquest de química verda i aquest seria el model que nosaltres plantegem del bosc des de la formulació de la química verda de l'economia verda o de l'economia circular. Estem treballant en aquests moments en un projecte de Museu Europeu del Bosc, que també us el volia mostrar, però que ja no tinc temps, per justament posar en un llenguatge segle XXI tota aquesta visió del món forestal a escala europea, a escala ibèrica i a escala de Catalunya. I moltíssimes gràcies. Bé, després d'aquesta dissertació tan extens, tan completa de Martí Boada, a la que li agraïm molt, doncs passaríem a un debat tan intens com ens sigui necessari. I, en fi, jo faria de moderador i si ens aneu demanant la paraula aniríem, esperem que no hi hagi bufetades i que es pugui doncs, anar parlant de tot. I el que és molt possible que no hi hagi coincidència, perquè la diversitat criterial no és una anomalia, és a dir, fins i tot l'antagonisme és un valor, és a dir, els criteris diferents, perquè, per exemple, el tema de la qualitat del bosc depèn del criteri que apliquis, és a dir, sí que efectivament des del punt de vista de l'ecologia clàssica i de la botànica clàssica són comunitats secundàries, pràcticament, o són fases... Les fases de la successió, però en canvi des del punt de vista de la fixació del carboni o des del punt de vista de la qualitat entesa en termes de forestals clàssics, doncs també és un tema de falta de qualitat, però des d'una mètrica diferent. No? Jo crec, no donaré una resposta satisfactòria, segurament, jo crec que és important parlar-ne de tot això. I aquest antagonisme, que el mateix Margalef, jo recordo, ell personalment deia, el pitjor que passa en un conflicte és quan hi ha, el posicionament literalment parlava, hi ha dos posicionaments, el de menja capellans i el de llepellànties. Llavors es produeix un enroc, i la intel·ligència desapareix, diguem-ne. No? Jo crec que hi ha una visió des de l'ecologia ben argumentada i des de la botànica ben argumentada, que ve de Brau Blanquet, Bolos,
i ratificada pel propi Margalef, Terrades, etc, etc. I hi ha una visió que ve de la tradició més forestal, que és una tradició que també ha anat canviant, però que ha vist en el bosc els metres cúbics, estrictament. I jo crec que això... n'hem d'anar parlant més. Jo crec que les institucions tan acadèmiques com les institucions que estem en la gestió, jo crec que hem de trobar punts d'encontre sobre que donin respostes respostes a plantejaments com el que fas tu ben legítim. Efectivament, no, són aquest increment de superfície forestal, que no de boscos, doncs en principi estan allunyades de la climacitat, del clímax, evidentment. No? No sé si el subdirector general té ganes de dir alguna cosa, o potser no. No, no. Val, doncs. És que no se sent, diuen que no se sent allà darrere, no. Com ho podem fer, això? Que pugi, sí. Sí? Vols pujar? No. És que no et senten allà darrere, no et senten. Aquí ja tens un micro. Que el que ens indiquen els inventaris, ja portem 3 dècades fent inventaris forestals amb 13.000 parcel·les permanents que recull tota la informació, és que s'incrementa la superfície, però també s'incrementa la biodiversitat. És a dir, hi ha més espècies cada vegada i sobretot més espècies de planifolis, que indicarien doncs, que a nivell de biodiversitat la cosa no va malament. El que sí que és cert és que els nostres boscos no són els que volem, són els que procedeixen de l'abandonament. I aquí sí que hi ha molta feina a fer. I feina a fer sense que la societat li costi massa diners. I aquí sí que és on obligadament ens hem de posar d'acord en buscar solucions multifuncionals. Solucions que vagin bé des del punt de vista de maduresa de l'ecosistema i també des del punt de vista econòmic i de les matèries primeres que necessitem sí o sí. No és fàcil, a fer de poble i aixecar la mà i escolta, discrepo això que has dit, no és fàcil. Des d'aquí dalt la trona és molt diferent. Però bueno, també pot ser que no hi hagi res per preguntar o que no hi hagi... Lourdes... Clar. Sí. Ja va bé que tinguem la necessitat d'aquest consum elevat. Sí, sí. Sí, sí, és un... Sí, sí. No suma bé. La perspectiva ja ho veig, ja, no? Ja, la perspectiva econòmica, no? Clar, clar, clar. Bueno, no donem... Jo no donaré... No puc donar gran resposta, però jo... És a dir, el tema és que si la petjada en aquests moments de pràcticament 7 hectàrees per càpita i realment es formula un plantejament
no sobiranista en el sentit polític, sinó en el sentit d'autosuficiència, reducció d'emissions, si això es formula en la necessitat de tenir una producció propera al principi del, el principi aquell que s'utilitza tant del kiwi de Nova Zelanda, l'anomalia del kiwi de Nova Zelanda com a metàfora. Un kiwi de Nova Zelanda representa, que es pot discutir, però que representa que ens donarà 70-80 kilocalories, però no haurem gastat 300 en el seu desplaçament horitzontal fins a Mercabarna i fins a casa. Això no hi ha cap organisme viu, en principi, que ho faci. Diguem, només hi ha una mallarenga que al dematí, quan va buscar l'oruga de 60 kilocalories, en gasti 200. El sistema li fallaria. Per tant, sí que és veritat que, si reconeixent la crisi ambiental, en la responsabilitat més notòria, i el peak oil seria sota aquestes emissions, semblaria, perquè és un tema d'una gran complexitat, semblaria molt important fer plantejaments de recuperació de les superfícies agràries, sens dubte. Això és molt important. Seria molt important aquest plantejament. El rol estratègic, diguem, de la recuperació d'una agricultura, diguem-ne, situada en el segle XXI, és clau, és estratègicament clau, per mi, des del meu punt de vista. Si se'm permet, després, Vicenç, volia comentar una cosa de Lourdes, jo també faig una... Sí. Dono la meva opinió. Esclar, dius, nosaltres, amb aquest sistema que ja no usem els boscos, també ens en sortim. Home, ens en sortim perquè tenim uns estalvis que ens els anem gastant, que són els combustibles fòssils. I aquests estalvis es van gastant. Vull dir, estem, diguem-ne, usant un remanent que llavors, en una situació que no existís aquest de remanent o estigués en pitjors condicions, nosaltres no estarem en condicions de gastar tot això. Però bueno... Vicenç, sisplau. Rec una mica el que jo volia preguntar i ja està contestat. En el fons, aquesta petjada, el que passa és que estem utilitzant tot el món per alimentar-se conjuntament a través del transport, etc. Això pot justificar una miqueta. I la segona qüestió, doctor, jo el que voldria saber és que ha explicat moltes coses, però en queden moltes per explicar, encara, suposo, no? I seria a nivell que nosaltres, la nostra vida, 70-80 anys, és el que podem intentar respirar, per poder aconseguir fer coses, el problema que hi ha és que els boscos tenen una vida molt més llarga que els homes, i per tant el tema seria saber quines serien les polítiques aplicables en aquest país per pensar com s'ha de dirigir el que vostè parlava del llibre inicial de l'època de la República, del 31-38, per poder pensar una miqueta de quina forma es podia fer plans que diguéssim el que es deia abans, no? La qüestió de la sostenibilitat econòmica, del cost social i de polítiques, en tot cas, que permetessin poder allargar i poder resoldre temes que ara estan sempre en qüestió. No? Estar en qüestió no és un problema, però sí, realment, la solució a vegades queda molt penjada. Segur que no ho arreglarem aquest vespre, això, No, segur, no, segur, perquè no, ens hem de posar, no, són dues preguntes molt interessantíssimes, no? Però, clar, no, tampoc no, o sigui, quan algú dona solucions, allò blanc i negre, cap aquí, cap allà, jo ja tremolo, o sigui, no, ja ho dic, no, però preguntes extraordinàries, no? És un tema d'una gran complexitat. Sí que jo crec que en aquests moments el repte és que d'aquestes dues maneres de veure, acadèmiques i amb gestió, entre la intocabilitat i la el que ens ha de portar aquest retornar una mica diguem-ne, a posar en el seu lloc una activitat productiva del sector agrícola i forestal, jo crec que aquí hi ha molta feina a fer, perquè no, ni la, això ja ho sé que no li agrada al seu director, però ni la mateixa administració en aquest sentit no es posa d'acord amb això. Els polítics, que no és, però els polítics eixerits, que sempre n'hi ha algun, la volen la crítica, o sigui, i aquest és un tema que és un repte, diguem-ne, no és sempre un plantejament a nivell institucional, que efectivament
el bosc va creixent, és a dir, no estem parlant justament aquest, el tema no, el temps no dona, però esclar, és que hi ha aspectes que es poden regular. Aquests dies estava a Oporto amb un científic portuguès, el Magalhães, que deia que clar, ells estan treballant, que es pot regular algunes coses, es pot regular l'ús del bosc, es pot articular sobre l'activitat econòmica en el bosc, però no es pot regular la quantitat de llums ni el metabolisme, o sigui, per fortuna, o sigui, no hi ha la diccional de metabolisme, és a dir, hi ha una part, és com en un llibre. Un llibre es pot, hi ha els drets d'autor, hi ha l'impressor que l'ha dissenyat, però el contingut i com penetra, entra en l'usuari, per fortuna això no està, eh? No sé si m'explico. És tan subtil que no sé si m'explico. Hi ha aspectes que no són fàcilment normativitzables, diguem-ne, no? Normativitzables en aquest sentit. Ara, efectivament, hem de parlar més, jo crec que hem de parlar molt més, eh? Qui mana, el polític o el tècnic? El drama dels nostres ecosistemes, això és una sentència del Margalef boníssima, que diu: el drama dels nostres ecosistemes és que no segueixen els ritmes electorals. Clar, 4 anys, ai senyor Déu, quan fou mort el combregaren, que diuen aquell pagès, pobret, que li va arribar l'hòstia i era mort. O sigui, ja... i els polítics, bueno, i després, bueno, hi ha un tema que també no n'hem parlat d'això, que això també dona per un altre seminari, que és el tema de la propietat o el gestor. És un tema que no se n'ha parlat, no, perquè ens dona, i a més amb la Lourdes ens aparellaríem en aquest sentit, ens aparellaríem. Però bondadosament ens aparellaríem bondadosament. Sí. Jo crec que tota la sala sap que un dels seus càrrecs el van fer plegar perquè es va tenir a dir un fort que havia estat causat per una companyia elèctrica. Sí, i tenia tota la raó del món. I tenia tota la raó del món. Sí. Sí, no, i tant. I tant. Per cert, deixeu-me dir una cosa. Jo no em pensava mai que tingués aquest auditori a Barcelona sobre el tema del bosc. No us he de felicitar perquè fa patxoc això, eh? I a més a més m'agradaria veure-vos aquí dalt on sóc jo ara, eh? A més, vas, eh? La setmana que ve. No, però realment, jo sóc membre de la institució i d'això, i fa patxoc això, fa patxoc. No, la veritat és que fa patxoc. Més paraules? Sí. Per exemple, la Segarra, jo aquí tinc segarrencs i segarrenques, no? Però jo he quedat parat dels boscos segarrencs, per exemple, interessantíssims de pinassa, eh? Algunes rauredes, boscos d'alzina de Garric. És un paisatge, el segarrenc, eh? O sigui, enormement interessant, eh? Enormement interessant. La zona de Tàrrega, allò ara m'has fotut, però bueno, és una zona molt més transformada, molt més agrícola, sí, per això pots respondre. Sí. No, sí, bueno, sí? No, més que respondre, vull dir, sí, certament s'està evolucionant cap al bosc. Inclús una persona de Tàrrega fa 3 dies m'ho va dir, o la setmana passada m'ho va dir. Diu, les zones de Tàrrega, que no hi havia conreus, les muntanyetes aquestes, que és poc, ja queda molt poc, s'ha anat iniciant aquest procés, que serà, molt més, lent, serà molt més lent, clar, clar, sí, però en canvi la Segarra no, eh? La Segarra tenim, sí, roures, tenim alzines, està... Ah. Sí. Hi ha llocs masegats del foc, però... Sí.
realment és un paisatge fantàstic, home, forestalment, i dels secans, com combina els secans amb la, amb el, i el paper també d'aquestes illes forestals, que és molt important en l'economia i en l'ecologia. Déu-n'hi-do quines preguntetes, eh, mossa? Déu-n'hi-do. No, de fet, a veure, el tema, els temes de... Jo tampoc no, o sigui, jo no estic en la gestió. Eh? Jo tinc un gran respecte per la gent dels GRAF, un equip que vaig tenir la sort d'estar en el laboratori del foc de Missoula, Montana, que ells havien treballat moltíssim a aquest tema i estan fent... des del punt de vista de la predicció són bastant exemplars. Les polítiques... jo crec que tot això és molt, molt millorable, perquè hem comès alguns errors urbanístics notoris, que és que hem construït a dintre aquests boscos mediterranis, i una cosa que és poc coneguda i que fins i tot hi ha discrepància és que el foc forma part del metabolisme o de la funcionalitat dels boscos mediterranis. I és a dir, el foc, altra cosa és la recurrència, però el foc, fins i tot això és interessantíssim. Les espècies que viuen en el bosc mediterrani estan perfectament adaptades. Eh? O sigui, altra cosa és que ens consterna un foc, però estan perfectament adaptades. El que no hi ha és, el que és nou és la recurrència, això que s'ha citat de la línia aquesta de mitja d'alta tensió, el tipus d'impactes que en aquests moments hi ha, això és nou, i després que hem construït... hem fet cases a dintre d'aquests boscos amb aquesta capacitat d'encendre's tan gran. Eh? Això també respon a un moment polític, a un vector de caràcter social. Però jo, hi ha llocs, urbanitzacions, i no vull que ningú, no vull molestar ningú, hi ha llocs que ni que em regalessin el xalet allà dintre. Encara que es digui el Canadà Park o la Suïssa Catalana. És que ja es veu... Bueno, no sé, no, però hi ha mesures, aquests moments hi ha plans de seguretat, però és que això no havia fet mai cap cultura anterior coneguda. Eh? El bosc hi havien viscut els carboners episòdicament, amb treballs episòdics, però fer-te la casa dintre d'un borrejat de... En fi, no em feu dir les espècies, perquè no però clar, és que ja es veu que aquesta és una anomalia. Sí, una cosa, una pregunta. Sí, jo abans hem parlat de la Segarra, però jo soc del Bages, que és terra de boscos cremats. L'experiència dels boscos cremats és una experiència que l'he viscut des de petit, i els boscos de Pi Blanc, com sabem, tornen a rebrotar, i tornen a rebrotar i neixen el mateix dia. I allà tenim uns camps de blat, que són boscos, semblen camps de blat, és tot igual, que tenen un arbre cada 10 centímetres, clar, això algú hauria d'actuar amb això, perquè això, a part de que no sé quin valor se li pot donar, però sobretot és un risc absolut. Ara li faré una correcció al francès, ho puc fer-ho això, sí, president? Sí, sí, sí. No rebroten els pins, no rebroten. No, he dit rebrotar, neixen. Vale. Ha sigut un lapsus... No, per la sembra, no, de fet és un exemple de mediterranitat, aquest xicot, sí. el Pi Blanc, perquè de fet aquest xoc tèrmic fins i tot li va bé. O sigui, apareix el pinyó en un moment, és a dir, el pinyó està en un moment de fertilitat més alta, el juliol-agost, quan li arriba, si és un foc de capçada, quan està ple d'hidrocarburs enormement combustibles, de benzè, hidrocarburs diferents, de terpens,
Que a la que arriba la flama, la pinya, més està plena de resina, no totes, però algunes marxen disparades en direcció contrària a la direcció del foc i fan una sembra. Són aquestes sembres que surten a milers. No, el sistema, en la línia del que deia aquest xicot, ell mateix s'autoaclareix. Aquesta munió d'arbres, ell, allà, si ho deixem que vagi fent, ell mateix, hi ha una quantitat de patacades discutint amb el temps, anys i anys, però clar, hi ha llargs episodis de material mort, se n'assent, que això és cel·lulós, que és pólvora, diguem-ne, no? O sigui, per tant, hi ha una exposició al risc molt, i un augment de la combustibilitat molt gran, no de la ignibilitat, sinó de la combustibilitat, no d'encendre, sinó de cremar. Vicenç. Hi ha una suggerència que penso, i és que a tenor del que deia vostè, que avui no acabaria amb els temes ni les solucions, jo plantejo que vostè dona classes a la gent que en sap i a la gent molt formada, que va ja per especialitats. El que jo plantejo és el següent: seria possible que també se dona classes sols a aquests, donés classes amb els menuts, amb els petits, a les escoles? Bueno, no sé, això. Home, ja he tractat amb mainada, potser d'alumnes així de taps de bassa, que dic jo, potser més de 100.000 alumnes he tingut en els meus itineraris de natura, però bueno, jo crec que ens hem de, vaja, no ens hem de situar, no, ja hi ha gent que està treballant en temes d'aquests, però hi ha molta, molt, hi ha una informació molt, la mateixa universitat, o sigui, és una cosa que he d'operat, per exemple, en fi, en una revista d'economia, Lourdes, una revista d'economia, la portada, fa un temps que era una portada que era una tallada de castanyer, d'una parxada de castanyer, era una tallada de parxada de castanyer, i estava en una portada de la foto de forestació, com un exemple de deforestació, quan com sabeu, és un cultiu, és com un cultiu els cultius de pollancres. També dono classes a l'Escola d'Arquitectura de Paisatge i també vaig veure una vegada un col·lega que explicava que les tallades de pollancres en aquí, aquests plans de la Tordera o el Gironès, que això també és una deforestació. I això són plantacions, són exactament igual que una plantació d'enciams o de carxofes. L'altra cosa és el tema de la captura d'aigua. Però en principi és això. I és com si en aquesta revista haguéssim posat una foto de l'any demà de l'arrencada dels enciams en el Delta del Llobregat, com un atemptat ecològic, o les carxofes. No sé si m'explico. Són conreus, això, però es desconeix. Hi ha un nivell de desconeixement enorme. O sigui, però jo crec que ho hem de fer entre tots, hem d'explicar, i el sector agrícola, aquesta... A mi m'enerva el despreci d'aquest país en el sector primari. Jo quan era més jove, esclar, el pitjor insult, ara un minut, ara m'aguanteu un minut. El meu poble, les noietes, el pitjor insult, quan anaves a ballar, el pitjor insult era que et diguessin pagès. Això ha permeat, això, eh? Jo porto sempre, avui no la porto, però porto sempre boina. Perquè encara ara, quan volen fotre conya, el símbol del pagès, la Polònia o en la televisió, no el vesteixen de delegat territorial de la Caixa, de no sé què, o de dissenyador postmodern. El foten de pagès i ja tenen la conya... Escolta, és que a més,
a la meva adolescència és que el pitjor insult era que et diguessin pagès. I bueno, no menjaves ni un rosco. En canvi venia un presumit que havia, deia que feia filologia macedònica i totes les polletes se'ls llogaven fins als anagos. Clar, escolta, jo he estat visquent a Califòrnia i tanta dignitat social té un enginyer de Silicon Valley com un camperol o una camperola. Sí. Però aquí hi ha molta feina, aquí també. Hi ha molta feina aquí. A posar al seu lloc un sector que és estratègic, absolutament estratègic. No allò, una alternativa de neorural, d'allà amb el porret i anar a esterrossar per allà amb... No. Això és molt seriós, això, eh? Un país. Hi ha una cosa que voldria dir a compte d'això, que a més comparteixo totalment com... Ja saps? Una cosa que val la pena tenir en compte és qui es va crear la Unió de Pagesos. Eh? És un dels sindicats, però és un sindicat especialment, i es va crear amb el nom Unió de Pagesos. I això és molt important en la història del prestigi o de la valoració de la pagesia a Catalunya. I volia fer constar aquí, ja que ve tan a cuento, i no sóc de la Unió de Pagesos, però podria ser-ho, vull dir... Jo si no et parlaré en propietat sobre aquest tema. Això potser, el Paco, que és més el teu tema. Jo no seré rigorós amb això, baixaré. És a dir, a vegades el conferenciant se'l confon amb una mena de tot terreny que tan fregeix una corbata com planxo nou. No, ho dic perquè no. Tot, m'agrada, mira, Pubilla, m'agrada molt com participes. Molt. Eh? És fantàstic això. Però aquí tenim un gestor. A veure, això és una excepcionalitat que ha plantejat la llei estatal que costarà molt d'aplicar. És a dir, en casos molt excepcionals es pot arribar a construir, però no és una cosa que es plantegi i que deixi oberta la possibilitat, com a vegades hi ha hagut el fantasma de que després d'un incendi es podrà urbanitzar de la manera que es vulgui. Es planteja amb unes condicions tan excepcionals que no se'n podrà fer abús d'això. Jo sí que no m'agradaria marxar sense que quedés la idea de que pràcticament partim de zero a nivell de compaginar el que és la conservació amb la gestió d'aquest 60% del territori. És que estem parlant de quasi 2 milions d'hectàrees, com si no formessin part d'un continent on ha estat el bressol de la gestió sostenible. Mireu que hi ha com dos grans sistemes de conservació o de veure la conservació en el món. Hi ha en els països novells, com serien els països americans, la conservació s'ha plantejat d'una manera molt simplista. Grans parts on no es toca res i la resta del territori on pràcticament es passa de manera atropellada i es fan unes silvicultures terrorífiques. I després tenim l'altre exemple de sostenibilitat, que és el continent europeu, perquè no li ha quedat més remei durant segles mantenir els seus boscos i mantenir l'agricultura i totes les seves necessitats. I justament en el continent europeu s'ha sabut conviure molt bé entre el que seria l'aprofitament del bosc, una cultura molt completa del bosc, de manera que hi ha d'alguna manera biodiversitat, hi ha cultius, hi ha ésser humà. Pràcticament la major part dels boscos que veiem a Europa han estat boscos tractats, ben tractats. I amb això sí que he de dir que en tota la superfície que tenim, en aquests 2 milions d'hectàrees, amb aquests 4 milions de tones que se'ns acumulen cada any, i evidentment els grafs tenen raó, estem abocats a un col·lapse de tot aquest ecosistema. Arribem i arribarem als focs de quarta generació. És inevitable, com ha passat a Oregon, a Califòrnia, a Austràlia, a Grècia, a Portugal, anem abocats. Mentre que es vagi anant aquest model de bosc que tenim, i a més amb una vulnerabilitat tan excessiva. I amb això només hi ha una possibilitat, que és, per una banda,
el que es planteja i que la pròpia direcció s'està plantejant. Amb això no, no vull fer divulgació. Com sap Martí, jo no vinc del món de la política ni, ni molt menys. M'he dedicat tota la meva vida forestal a gestionar. A gestionar i, a més, gestionar dintre de Natura 2000 i mirar de fer compatible, i crec que això sí que ho he aconseguit, el que és gestió, el que és conservació, el que és paisatge, el que és que els ajuntaments que eren els propietaris tinguessin recursos per viure, etc etc. Per una banda, tenir boscos madurs, i hem d'arribar a tenir una xarxa molt completa de boscos madurs on sapiguem cap a on van i tinguem una bona representació perquè les següents generacions sàpiguen quin és el bosc madur del, del nostre país, perquè ara pràcticament tenim molt pocs, però tenim també moltíssima superfície per millorar. Quan deia abans com teníem els boscos, se m'ha oblidat dir la gran capacitat de millora que tenen. Normalment els nostres boscos han estat maltractats. Fins i tot ara, quan s'està fent gestió, a vegades anem traient el millor, perquè és l'únic que té sortida en el mercat de les asserradores catalanes. Per això hi ha productes, com estava comentant el Martí, cap a la biomassa, que poden treure, diguéssim, el pitjor d'aquest bosc, que tradicionalment ha estat al contrari, anar millorant genèticament, perquè tenim els boscos molt degradats genèticament. Una silvicultura ben plantejada pot millorar ràpidament les condicions d'aquests boscos, reduir aquesta vulnerabilitat, millorar els aspectes de paisatge, millorar també l'ús públic i a la vegada madurar molt, fer més ràpida aquesta maduració. Hi ha moltes maneres de treballar el bosc, però justament en aquest continent també hauríem de treure pit, i és un continent amb molta cultura forestal. Catalunya l'ha perdut, dissortadament l'ha perdut, i ara associem silvicultura amb metres cúbics, res més lluny. La silvicultura europea, si per alguna cosa destaca, és per fer una bona gestió cap a on interessi la societat. Això sí que deien, manen els polítics o manden els tècnics. Per desgràcia, ni un ni l'altre. Qui mana? El foc. Al final, el gran gestor del paisatge de Catalunya són els grans incendis forestals. Jo diria que en aquest cas, a part de que evident qui mana és el propietari, el que hem d'aconseguir és lligar l'economia amb la maduresa i amb la bona gestió, amb la bona cura d'aquests boscos. Jo crec que Catalunya amb això hauríem de tornar a recobrar el que comentava també al començament el Martí, la cultura de la república, la cultura de la mancomunitat, quan van començar a fer tot un gran edifici, un gran articulat de lleis d'administració forestal ben plantejada, tornar a posar-nos les piles i mirar d'equilibrar aquestes coses perquè ho necessitem. Aquest país no pot passar amb el 60% del territori abandonat, amb un munt de gent que no sap ni què fer en aquest territori, per altra banda comprant la fusta a 3.500 quilòmetres o pitjor, desforestant les selves tropicals i mentretant deixant, com que som un país ric, o així ens ho hem pensat, deixant tot aquest territori sense tocar. Bé, deixaríem, si us sembla, i faria, si en Martí vol fer una última denúncia, i després jo tancaria amb quatre informacions que voldria donar. No, no, jo la veritat és que no tinc, ja no tinc res més a dir, us he de confessar que he estat molt a gust, m'he sentit molt a gust i res més. Hi ha un aprovat general, eh? Esteu molt bé, moltes gràcies. Abans de que marxem volia dir diverses coses. En primer lloc, aquesta xerrada ha estat gravada en vídeo i ha estat gravada en àudio. Aquest vídeo tard o d'hora serà publicat. El PowerPoint, com que ens el passaràs, diguem-ne, el publicarem també. I a més, aquesta gravació és per poder que es pugui publicar en Quaderns Agraris un article que reculli aquesta xerrada, un article d'en Martí Boada, oi? Doncs aquest és un tema. Perdó? Ah, no, pensava que... aquest és un tema. Un altre tema és, abans ho hem comentat, aquesta és una activitat que es fa dins d'una plataforma que hem creat amb... M'agradaria estendre una mica més el que ha comentat en Josep Maria Vives. L'hem creat amb 28 institucions, entre elles hi ha el Col·legi d'Agrònoms, el Col·legi d'Enginyers Tècnics, el Col·legi de Forestals, els dos col·legis de forestals, hi ha el Col·legi d'Economistes, hi ha la Fundació del Món Rural com a iniciadora d'aquesta, i amb això el Martí diu, home, jo parlava del 2050, això és de dones, el que has dit, tot és del 2050, tot. O sigui, actualment
quan diem que ens preocupem pel futur i diem 2050, diu, ostres, això és molt lluny. No, les decisions que estem prenent, bueno, les decisions que prenen els nostres polítics no són del 2050. I aquest és per lo que estem. Aquesta plataforma s'ha creat precisament per posar a davant dels polítics els temes que a ells no els agrada tractar. Perquè quan parlem de regadiu, estem parlant de molts anys endavant. Quan parlem de boscos, estem parlant de molts anys endavant. Quan parlem de... És més, fa tres mesos ha tret l'OCDE un informe sobre l'alimentació de no sé què, 2060, o sigui, ells ja ens adelanten, o sigui, ja anem a la carrera, no? La FAO ha fet les seves previsions el 2050. Esclar, les previsions del 2050 diu, ens hem d'alimentar, hem d'incrementar el 70% la producció d'aliments d'aquí al 2050. I això vol dir, i bé, cuento també d'aquesta xerrada, que és clar, això vol dir tenir més camps de conreu. I una de les coses que jo plantejo aquí és que si de la mateixa manera que els camps de conreu han passat a bosc, que els boscos puguin... És a dir, que això sigui una gestió integrada i que sapiguem què fem en cada cosa. I amb això acabo amb una notícia. Dins del programa de l'Agrofòrum, el dia 18 de febrer, parlarem de... Es fan unes jornades de millora genètica a Catalunya, també pensant en què és la tecnologia que ens farà canviar aquest segle. Precisament tot el tema de la biotecnologia ens farà canviar aquest segle. Jo no tinc res més que dir i agraïu-vos en nom de l'ICEA que hagueu estat aquí amb nosaltres acompanyant el Martí i sobretot agrair a Martí Boada que hagi tingut la generositat d'estar aquí amb nosaltres per donar-nos aquesta conferència tan interessant i tan completa i tan rica de contingut. Doncs... Moltes gràcies.